Aquest cap de setmana, mares, filles, àvies i amigues es calcen les sabatilles i corren per una bona causa, la lluita contra el càncer de mama. Ho faran a la Cursa de la Dona. Les 20.000 participants en la 9a edició de la prova recorreran més de 6 quilòmetres per la ciutat, passant per llocs com la Gran Via, la plaça de Catalunya o el Paral·lel. El CCCB torna a convertir-se en la seu de l'exposició World Press Photo, que presenta les 143 fotografies d'aquest prestigiós Premi Internacional de Fotoperiodisme i que conformen tota una visió del món que ens envolta. Barcelona, a més, serà l'única ciutat espanyola que exhibirà els treballs guanyadors de la categoria de projectes multimèdia. Un any més i ja en fa nou, el festival El Més Petit de Tots vol acostar el teatre, la música i la dansa als nens i nenes de menys de 5 anys. La mostra inclou experiències pensades per acostar als més petits llenguatges artístics de tota mena, amb espectacles amb aforaments reduïts on tot es veu i es viu de molt a prop. Aquests dies la música també pren protagonisme a Barcelona, amb grans noms de la cançó. Mentre que Kiko Veneno i l'orquestra Cordes del Món portaran el seu mestissatge musical al Festival Connexions, Raimon cantarà Espriu a l'Auditori i Stacy Kent donarà el tret de sortida al nou cicle de concerts Round About Midnight, al Teatre Coliseu. I acabem amb la mostra de cinema àrab i mediterrani, que aquest any té com a país convidat el Líban. A través de 8 títols de ficció i documentals, la mostra vol oferir una mirada reflexiva i profunda sobre la realitat d'un país que va patir la guerra civil durant 15 anys. Esport, arts escèniques, música o cinema. Teniu moltes opcions per passar un gran cap de setmana.